Bé, la col·lecció del MACBA és una col·lecció que ha anat creixent des dels seus inicis i ara ens situaríem ja amb unes 5.800 obres, que són obres d'artistes catalans, espanyols i també internacionals. I és una col·lecció que podríem dir que és complexa perquè té moltes fonts diferents. La col·lecció del MACBA se va començar en 1992-93 i va reunir depòsits procedents de l'Ajuntament, de la Generalitat, de particulars que varen fer depòsits i després també fonamentalment de lo que és la Fundació MACBA. La Fundació MACBA és un conjunt d'empresaris i empreses catalanes i espanyoles que aporten els fons per la compra d'obres. Obres que sempre són seleccionades pel museu, sempre el director té uns assessors reconeguts internacionalment com a professionals del món de l'art contemporani, i les tries que fa aquesta comissió i el director és el que després la Fundació adquirirà per la col·lecció i queda dipositada dins la col·lecció del MACBA. Com deia, és una col·lecció formada per artistes de procedències diverses que cronològicament hauríem de datar entre 1950 fins a l'actualitat i que mai hem volgut estructurar per tècniques. O sigui, sempre el MACBA ha comprat obres en funció del seu interès, de l'interès de les obres, de l'interès dels artistes, però amb independència de si són pintures o si són escultures. No som un museu especialitzat en cap tècnica, fins i tot no tenim departaments especialitzats per tècniques artístiques. És veritat que en els darrers anys, potser en els últims 8, 10 anys inclús, la part audiovisual de la col·lecció del MACBA ha anat creixent. Ha anat creixent perquè aquesta és una tècnica que permet als artistes dir coses noves, coses que fins ara pues, era més difícil expressar, potser en pintura, potser en escultura, i per tant hi ha tota una generació jove que ha adoptat el vídeo com una de les seves tècniques preferides. Això no obstant, el vídeo no és que sigui tan nou, el vídeo va començar a utilitzar-se dins el camp de l'art a finals dels anys 60, podríem dir, en un moment en el que el cansament per altres tècniques artístiques, potser recordem que hi havia hagut el triomf de la pintura expressionista americana, que havia donat lloc a un mercat molt floreixent, va tenir reaccions i hi va haver artistes, gent jove, que volia entrar en camps més experimentals. El que tenien més a prop era el seu cos i varen començar a fer accions, varen començar a fer performance. I com recollir aquestes accions, com recollir aquesta experimentació amb el cos? Doncs amb una eina que acabava de sortir, que eren les gravadores, les enregistradores de vídeo. I a partir d'aquí pues, començam a tenir el vídeo que pot funcionar de dues maneres. Pot funcionar com a eina d'enregistrament per deixar constància d'algo, però també en el mateix temps possibilita que es puguin dir coses noves. El fet de que sigui una eina en mans d'un artista fa que pugui expressar-se d'una altra manera. I d'aquí és de bon bé part del seu gran èxit. Les obres que es presenten a l'exposició actualment es valuar, Reproductibilitat 2.0, són una selecció del conjunt d'aproximadament 400 peces audiovisuals amb les que compta la col·lecció MACBA. I són obres força representatives del que ha estat el devenir del videoart en el nostre món occidental en els últims 50 anys. Són 16 peces, crec recordar, i cada una d'elles pues, ens obri finestres cap a altres línies de desenvolupament posteriors. La primera de les obres presentada, que també cronològicament és la primera, és una obra que originàriament va ser filmada amb 16 mm, que és la de Helen Levitt, una fotògrafa americana que, baix de la influència de Walker Evans i també de Cartier-Bresson, va arribar a fer un tipus de imatge documental, però també imbuïda de poesia, d'alguna forma podríem dir-ho així. Ella va fer aquesta obra que és gravada en el carrer, en el Bronx Spa de Nova York, en el final dels 40, em sembla que és, que recull una mica la societat americana que acaba de, o està començant a superar la gran desfeta, el gran crac de l'any 29, i ens
ens mostra com és la vida en aquells carrers, però sense tampoc recrear-se amb la penúria o amb el dramatisme, sinó que posa la seva mirada sobre els infants que estan jugant en els carrers de Nova York i que dintre de la seva innocència i alegria pues, ens regalen les seves rialles. Tot és aquest món de ciutat que obrim en Helen Levitt té altres derives a dintre de l'exposició amb altres obres, com fragments de la pel·lícula del grup de treball o com també el propi Mata Clark amb la seva pel·lícula City Slickers, que ens mostra un Nova York fet de fragments, fet d'imatges, com si fos un collage. A de vora d'aquesta imatge de la ciutat hem de parlar també de quina era la imatge que els mitjans de comunicació estan donant de la societat contemporània i com aquesta imatge és contestada pels artistes. El món feliç que apareix a la televisió o que pot aparèixer en el cinema és contestat per artistes com l'Eugènia Balcells, com el propi Gary Hill. Són artistes que tenen la necessitat d'oposar-se d'alguna manera en el món benestant i suposadament feliç que ens presenten els mitjans de comunicació. En paral·lel en aquests posicionaments trobarien també tot el que és la presa de consciència del propi cos com a primer instrument en mans de l'artista. Pensem també que en aquest període, els anys 50, primers 60, Ciutat de Nova York, per exemple, és un bressol de dansa, de música, de performance, començarà a iniciar-se els fluxos, tot d'experiències que involucren el cos i que necessiten ser recollides d'alguna manera i s'agravaran a través del vídeo. Tenim en aquesta exposició treballs magnífics del Bruce Nauman, treballs del Dan Graham, treballs també del Vito Acconci, que serien algunes de les figures bàsiques d'aquest videoart basat en el cos. Després trobarem dues dones artistes fonamentals també de l'art contemporani internacional, que serien Joan Jones, que presenta la seva obra Wind, que de fet és la primera obra totalment audiovisual, perquè ell havia estat artista més convencional abans, havia fet escultures, pintures, havia assajat d'altres maneres, i amb aquesta obra Wind, que és un enregistrament a la platja amb uns amics, fet d'una manera molt casual, ella s'inicia amb aquest món del videoart que ja no abandonarà i que a partir d'aquest moment ja anirà combinant també amb les seves instal·lacions i farà videoinstal·lacions. I després tenim la personalitat Valley Export, que és una altra també de les pioneres, que introduirà amb les seves obres les qüestions de, per una part, del feminisme i per l'altra part també del llenguatge. És el moment que se parla de l'estructuralisme dins del llenguatge, és el moment de McLuhan, i tot això tindrà la seva també plasmació amb els treballs videogràfics. Finalment podríem parlar d'una altra deriva, que és aquella que, utilitzant també la ironia d'alguna forma, intenta profunditzar amb els aspectes més amagats o vergonyants o grotescs del ésser humà. I ho trobaríem amb algunes de les pel·lícules que va fer Vito Acconci en els seus començaments, en el que el seu cos i la seva gesticulació era protagonista, però sobretot en la revisitació que fa de Vito Acconci dos artistes californians com són el McCarthy i Mike Kelly, que des de les seves estètiques que han donat lloc a una certa escola de la costa oest, des de les seves estètiques, això, més grotesques, més provocadores, amb ganes de subvertir la moral ben pensant, han agafat algun dels vídeos històrics de Conchi i els han reversionat amb actors, des del present, però sempre posant l'accent sobre aquests aspectes una mica foscos també de la personalitat. De manera que amb aquest recorregut, que també no vull deixar-me, té una de les seves peces fonamentals amb l'obra de Beckett, el gran autor de l'absurd, i la seva obra Notai té una de les obres pioneres de l'experimentació en televisió, d'alguna manera és una peça clau. Crec que aquestes 16 peces donen un recorregut molt significatiu del que és la col·lecció d'obra audiovisual que té el MACBA, tot i que el podrien complementar amb altres lectures que desenvoluparien altres camins.